si tot ho construeixes, com si recalifiques el sol. Guaita camarada, ho fan prou bé, Ho posaré al Twitter, farem un tuit. He conegut de molts pilots, es vol saber qui condueix, això és bo. No sembla s'està de sot, més d'un aterrat al mar en lloc de l'aeroport. Dicen en el concurso de Lara.cat que los mejores humoristas que... Tan bon vermelledat, el politor del telèfon ha sonat Xerro Pancho González, un comercial de Movistar. Quan estàvem amb la trinca de Canet de Mar, doncs jo era el que cantava millor dels tres. Au, vinga! Adéu! Mira com? Un anunci veus escrit. Que no tornis per aquí! Que no tornis per aquí! Diu que mañana más fresca, no? Diu, coño, como que es de hoy. El gimnàs és per mascles, això està ben clar. Una veu comandava i no pots entrar. Vull saber que han representat, perquè han representat. Vull saber que han representat. O l'haurem de multar per ensenyar les metes. Espera, tapo això que no em patrocina.